És per Sara Montesinos i Martí Alvesa per la sèrie documental 18+1. Llegiré una mica el que m'han escrit la Sara i en Martí, que són els artífices d'aquest documental. Des de la Talaia seguim i seguirem apostant per un periodisme que esdevengui altaveu per una societat més justa on la lliure circulació de les persones sigui una realitat. Contra les fronteres que maten, deurem una càmera i una llibreta. Malgrat de l'emoció, que deu estar passant a Maria, i l'agraïment infinits, us assegurem que desitjarem no haver d'haver fet aquest reportatge. Una vegada més, gràcies a tots i a totes les que dia a dia poseu el vostre granet de sorra per fer aquest món un lloc millor. Gràcies.